Aquí el pou de Jacob en ple migdia ens acull per dinar. Siquem a punt d'entre el verdós paratge, mireu la blancor dels seus casals. Doncs arribeu-vos-hi i compreu tots els queviures que calguin. Mentre que jo, aprofitant l'ombra benigna d'aquest indret, el cansament reposo. Mestre, i si a ciutat la gent murmura del pas d'uns galileus per Samaria, què respondrem? No tieu a qui s'amassa. Caliu burxat pot provocar un incendi. Assenyats i senzills aneu amb compte. I no perilla que ningú us insulti. Grans mercès. Doncs avall. Això. Fem via cap a Siquem. Allà. Aquí us espero. Jueus i samaritans s'enfronten com dues feres. Cors les han feu. Prou quimeres. Tots els homes són germans. I en aquesta germanor labor ha de vèncer l'odi. Jo que n'he de dictar el codi ja em faig demostració. Que aquí un ànima vindrà. I escarpa en son prejudici. I endogolada pel vici. El meu amor l'ha de salvar. L'amor apòstol sofert fins s'humilia el desaire perquè sap que abans de gaire salva l'ànima que es perd. Vos perit en cor de tot. A la guait, que l'hora és bona. Si en vici ve aquí una dona, se'n tornarà amb la virtut. Tia, aquí un jueu, quina troballa! Que mal profit li faci l'ombra fresca d'aquest recer serrat. Gent orgullosa, que ni amb qui li es mulla no parla amb ells. Ves, el desdèn va tot. Poc perilla de sentir-me la veu ni per dir salva. Forastarà i lluna. Res estúpida que ens deshonra petjar la nostra terra. Gent amb un rei al cos. Quin flor ridícula. Oh, filla de Siquem, vull demanar-te si de l'aigua poada em deixes veure. Però en sé vist, aquesta placa és bona. Un jueu? Pidolant l'aigua tan pura una dona i com jo samaritana? Oh, filla de Siquem, si tu sabies el do de Déu i qui és que aigua et demana, segur que li'n dones. I ell l'ofrena et paga ben pagada amb aigua viva. Senyor, no duem res per poar-la d'un pot tan fons? Com la podríeu treure? Que som més que Jacob, que aquesta ens duia pels seus i per nosaltres abundosa. I d'aquesta aigua veu, altra vegada se deixarà. Però qui em begui de la meva, mai més no tindrà set, perquè en ell brolla la pura font fins a la vida eterna. Jo us prec, senyor, que em deu ja d'aquesta aigua, per no tenir més set, ni, oi més, la feina de tornar aquí a poar-la tan profunda. Ves? Crida el teu marit i llavors tot. És que... no en tinc. Ja ho sé. Cinc en tingués. I el d'ara no és marit. Ben cert. Ets franc, oi? Senyor, vos sou profeta. Tinc un dubte. Per a nosaltres, els samaritans, no hi ha altre temple que el de Gerizim. Qui dieu vosaltres? Jerusalem és l'únic lloc de culte. Qui té raó, Judea o Samaria? Dels jueus ve la sort. Més creu-me, dona, creu-me. Que l'hora és arribar, en què per retre homenatge al verd Déu cal fer-ho amb l'ànima, que Déu és esperit. I els que l'adoren només amb les paraules, sigui on sigui. De debò no arriba a aturar. Sé que el Messies ve aviat, i els dubtes, ell els esveirà. Doncs
Doncs mira, dona, el Macías, sóc jo. Perdoneu-me, vos que m'heu conegut per pecadora. Pugueu purificar-me amb aquesta aigua que m'heu promès de la divina gràcia. I amb vostre gran amor, redimiu-me. Però si ho sap tothom, doncs no ho sabia. M'ho crec perquè t'ho dius, però em va prendre tota la ciutat, que entre certesa que no se'ns ha prevenit. Rolin sobre, un cas així no sol veure gaire. Quin cos? La de Maria Magdalena. I tu el saps? Mil Ferranda. Ah, doncs explica, el que m'han dit que el compro no conto que el sabessin ben bé. Prou, prou, figures. Perdoneu-me, però més s'acosta l'hora de convit, i si ens traiem el que ens cal, pot tant se costaria, no m'adrenyes molt. Massa prou que tens l'ànima, company. I d'altra banda ja gairebé tot està a punt. De bona que un home escolta i parla per tu feina. Això mateix. Millor. Au, digues, digues. Doncs vaja, ja sabeu la mala fama d'aquesta dona, que té prou fortuna per gastar d'un joc mil vestits i joies enlluernant tothom que se la mira. No és cap honor la seva vida tèrbola, i del seu gallejar i de sa conducta n'anava fent per tot un gran escàndol. Doncs mireu, de poc a, en sentir el que deia Jesús de Nazaret, se'n commovia tan fortament que ja el neguit la burxa. I té el posat humil i ni de joies. Vols dir? Mira que és molt. No serà paula. I què ha de ser? I a més, us asseguro que ja la pecadora penedita. Avui mateix l'han vist que Frisós arreu demana per Jesús. Alerta! Que ve Simó. Doncs au. I estesa i vista. Ja ho tenim tot a punt. Mireu, Nostromo. El saló ornat, la taula ben disposta i els menjars bo i llestos a la cuina. Doncs així, crido als comensals que l'atri espera el valor del convit. Molt compte està tots a la guarda, perquè l'obsequi que avui faig els meus íntims les tenia Jesús el profeta. Ja és a casa i cal veure'l de prop amb sa conducta. A punt, doncs? Ja hi estem. Que no ho sentim! Jesús de Nazaret! Oi, tal! Jo aposto que el pla d'aquest serà el millor de l'àpat. A bona fe! I molt més bo seria si per trobar Jesús aquí tan busca vingués a ser Maria Magdalena. Tant dirà! Això ja fora plat i postres! Bueno, cap aquí s'acosta la corrua dels convidats. Si m'ho va molt profeta! Au, cadascú al seu lloc. I vigilància. Amics i convidats, el refectori del meu palau us rep vestit de festa. Simó, gràcies. Bon. Sou munit. Abans de començar, com perceptua la nostra llei, fem a Javé, lluants. Pel blat i els fruits que maduren pròdics, lluem Javé. Pel peix i la carn tendra, lluem Javé. Perquè la nostra vida manté en salut, sigui a Javé, lluants. Jesús. Al vostre lloc. Amics, els vostres. Serviu criats les menges d'obertura. Amiga, el que jo et deia. Refara, tenim aquí a Maria Magdalena. On és Jesús? Ja ho veig.
Bé, vaja. Ja us diré. És cosa clara que aquest home Jesús no és tal profeta. Perquè si ho fos, bé prou coneixeria i donaria a conèixer, sens dubte, que qui el toca és Maria Magdalena, la que tots coneixem com a pecadora. Aleshores, Simó, si plau, quelcom voldria dir-te. Mestre, parleu. Doncs diu que una vegada era un creditor a qui dos homes devia. L'un una cinquantena de denaris, més l'altre li en devia 500. Però com que ni l'un ni l'altre no tenien res per a pagar-lo, els perdonà. Qui l'estimarà més? Mestre, sens dubte, aquell a qui més perdonà. Ho encertes? Doncs ara mira. Veus aquesta dona? He entrat a casa teva i no m'has donat aigua pels peus. I ella me'l renta plorant seguit. I amb els seus cabells me'ls aixuga. Tu el vés de pau no em daves. I de bota ella vés als meus peus. Tu no m'ungies amb oli al cap. I els peus ella em perfuma. Per això dic davant de tots vosaltres que de molts pecats hagué indulgència, perquè amb amor de santa molt estima, que poc se li perdona qui poc estima. Dels teus pecats, Maria Magdalena, tens el perdó. Diu, qui és aquest home que perdona els pecats? La fantasia. Ben alt ho dic. La teva fe t'ha salvat. Vés-te'n en pau. Maria Magdalena. De veritat us dic, qui no entra per la porta a la pleta de les ovelles, sinó que hi puja per una altra banda, és un lladre i un bandoler. Jo sóc la porta. Qui entri per mi se salvarà. El lladre no ve sinó per robar i per destruir. Jo sóc el bon pastor. El bon pastor dona la seva vida per les ovelles. Qui de vosaltres, tenint 100 ovelles, si en perdés una, no deixa les altres 99 i va buscar l'extraviada fins que la troba? I quan l'ha trobada, se la posa joiosa a l'espatlla. Arribant a casa, reuneix amics i veïns, dient-los: alegreu-vos juntament amb mi, que he trobat la meva ovella, que era perduda. I la seva alegria és comparable a la d'aquell pare de família bondadós que, tenint dos fills per al seu bon viure, un d'ells, el més jove, un dia es presentà al seu pare i li va dir: pare, doneu-me la part que em toca del patrimoni. I el pare el repartí els seus béns. Al cap de pocs dies, el fill més jove, aplegades totes les seves coses, marxà lluny d'aquell país, cap a una regió estrangera. Allà malgastà tots els seus béns vivint en la disbauxa. I quan ho hagué acabat tot, sobrevingué una gran fama en aquell país. I ell començà a sentir misèria. I va, i es lloga a un dels habitants d'aquella encontrada, el qual l'envià a la seva masia a guardar portes. I la tia, per apagar la seva fam, amb els aglans que els porcs menjaven, i ningú no li durava. Aleshores, entrant en si, digué: però quants jornalers a casa del meu pare tenen pa en abundància, mentre que jo aquí em moro de pa? M'alçaré i aniré a mon pare i li diré: pare, he pecat contra el cel i contra vos. Ja no sóc digne de ser anomenat fill vostre. Tracteu-me com a un dels vostres jornalers. I el sant se n'anà de dret amb son pare.
quan encara era lluny. El seu pare el va veure. I mogut de misericòrdia corrent, se li llençà el coll i el besà. I el fill digué: però pare, si he pecat contra el cel i contra vos, si jo no sóc digne de ser anomenat fill vostre. Però el pare digué: de pressa, porteu la millor roba i vestiu-lo, poseu-li al dit l'anell i els peus al calçat. Maneu aquí el vedell gras i matem-lo, i mengem, i fem un convit. Perquè aquest fill meu era mort i ha ressuscitat. S'havia perdut i ha estat retrobat. De veritat us dic, hi haurà més goig al cel per un pecador que faci penitència, que no pas per 99 justos que no en tenen cap necessitat. De naixença. Ell podia, si n'hagués volgut, frenar la mort de llança i evitar el dol de sa germana. Maria, el mestre s'allà fora i demana. El lloc i aquest silenci em fan besar. Serà millor que la seguim. Podem ser una ajuda. I la vida. Qui creu en mi, mal sigui, ja quedarà de viure. Qui viu i en mi sap creure, ja no morirà mai més. Creus tu tal cosa? Sí, crec sense cap vel de dubte que sou el Crist fill de Déu, que per nosaltres ha vingut en aquest món. Ei, mestre, qui no hauria de dir de casa el nostre germà? Avui ja us ha faltat. Tireu la pedra. Mestre, ja fa fotó. Morí fa 4 dies. Però, Marta, no et deia no fa gaire que si tens fe, veuràs de Déu la glòria. No m'heu sentit? En retireu la pedra. Per Déu, en hora tan solemne, jo us dono gràcies perquè m'heu escoltat. És el que sempre feu. Però ara ho dic, a causa d'aquest poble que es troba al meu voltant, en fe profunda cregui que éreu vos qui m'enviava a la terra per ells. Llança! Surt de fora! Mireu-lo!
confiança segons manifestar de fer negoci, podeu estar segur que a ell no em manca això que és convingut. Més ja em cansava de tant esperar aquí, enlloc el net. Com que ja sóc vell, ja mai tinc calma. Doncs aneu de tenir un xic si voleu viure i caminar pel món amb alegria. L'avi de Jerusalem, que no el centuri es visqués sempre content, aconsellava que per viure bé i moltes anyades, tothom devia prendre uns vasos ben corulls de paciència. L'avi de Jerusalem, si visqués ara, deia altres consells. Mare gala, els mals esperitats i deixen potes, ells prou m'han fet més mal que pedregaves. Els arbres m'han deixat sense avantatge, no sé què deu passar. Quina gatzada! Però veieu, ja el farem. Conteu què els passa. I després, atengueu que us espera un xic impacient per a parlar-vos del tacte convingut per les ovelles. I el que vols m'esperava. Tal com vàrem salar a l'hora festa. És veritat, amic. Entrem a casa i aria més bé que aquí farem el tracte. Perdoneu si he trigat. És cosa estranya, però una gran multitud s'enfila als arbres i vinga a trencar rams de llorer i palma. La devesa m'han deixat ben despullada. Mireu, mireu quanta de gent. I tots porten branques dels arbres d'aquest camp. I no entenc les seves intencions ni els seus propòsits. Tots són plebeus i esclaus. És el baix poble que cert no que no té. Deu revelar-se. Allí veig un amic. Deixar que el cridi. Potser ens serà a raó del que motiva aquest gran moviment. Que deu es nota. Antipatia, a ti que vull parlar-vos. On aneu tanta gent? Què és el que passa? Viviu molt atreçats, la gent de fora. Que no sabeu que avui farà l'entrada a la nostra ciutat el gran Messies que ve en nom del senyor Redimir. És cert el que diu el jove. Com és tan cert que aquest pobre home que ve a Jerusalem no és tal profeta ni ens ha de redimir. Cap bé pot fer-nos quan predica amb salut i amb energia contra tot allò que ho viu de cosa. I combat nostres lleis, sàvies, perfectes, que el país han donat tanta grandesa. Vols sou del Sanedrí? Per tot us trobo. Veniu darrere meu com cada presa i sempre em repreneu quan jo defenso a l'home aquest per tots d'il·lustre prosa i és fill de dignitat i d'obradès. Però tu no em negaràs que el teu Messies va contra els costums i lleis que ens guien. I vos m'afirmareu que són prou justes les lleis i habituds que hi ha establertes? Sí, deixeu-ho córrer, això. Jo el que sento és que m'hagi fet malbé tota la breda. Anem ja pel meu bord. Que aquest senyor que ve l'espar pels nostres serà un plebeu humil. Cos que prediqui, vosaltres pel diner que tot fa creure. Vosaltres pel diner que val més. Per damunt de tot això, allà la monesa i l'amor més sublim d'aquest gran home que ve per destruir vostres conxorxes i dirà el mal que heu fet a tot el poble. No me'l tractis, minyó. Has d'humiliar-te davant de qui pot fer que et penedeixis de tot el que estàs dient. Contra qui té el deure sagrat de vetllar perquè prevalguin per sempre i en tot moment les lleis sagrades que ara vol destruir un missionari. Doncs jo no callaré, que ara em pregunten i jo dic la veritat. Quins són els mèrits d'aquest Messies teu que tant defensa? Aquesta multitud que veieu ara envaïna els camins d'aquesta plana és testimoni cert dels molts prodigis que arreu, des de Belén fins a Sidònia i des del Risoldà fins a Cesarea, ha obrat aquest gran cerc que ve a nosaltres tan sols per fer bé i afavorir-nos. I el poble que té cor i consciència i està prou cansat de tots vosaltres i de les vostres lleis, que són injustes, la senten com a rei i com a mestre i cercarell l'empar que necessites, perquè ell és tot veritat, tot llum, tot vida. Jo no perdis tant, res m'interessa de tot el que estàs dient. És el teu negre que l'estimes tant, el veig i neixen. No cal, no cal que em mogui d'aquí, que ja s'apropa. Vosaltres no us mogueu, que l'heu de veure i sentir-lo parlar. I aleshores pot ser com jo, però donareu amb entusiasme que aquest és nostre Déu i nostre Pare. Vosaltres aneu fent. Des d'aquest cop, mai no triomfarà. I s'estupenes dins la ciutat en llofegar-se. El seu perpàs va fent. Que murmureu tan pas. Alceu el rostre i repetiu ben alt davant del poble. Tot quan el té llum i no fa pas gaire. Minyó, no has pas de ser tu aquest que em mani allò que haig de fer jo. Covard! Falsari! Tots som massa dolents!
i contra vostre, triomfa la veritat per sempre, per sempre. Mireu-ho, ve cap a la ciutat, haureu l'at de glòria. Si entro a la ciutat, haurà de tornar-se. Ser el criat més que qui el mare, ni l'apòstol major que qui la cria. El que ho practiqui així, beneït sí. Perquè jo li conec els que la gira i es complirà de ple aquella escriptura que qui venja el damunt em trairà. I perquè ens succeïu, vegeu ben clar, jo us dic que un dels que mengen aquesta taula em vendrà aquesta nit al Segarrí. Més aire, que jo us dono paraula que molt millor li fora no haver nascut. Seré jo, mestre. Aquest és el Rui. Sóc jo, senyor, el malvat traïdor? Sóc jo, mestre. Sí, això és. Tu ho has Bon mestre, i és aquest deixeble ingrat que diu que ha de traïr-vos aquest any. Aquell a qui jo doni el pa sucat. De l'home que Déu ara vol, que sigui com ell glorificat. I ha de glorificar-lo més encara. Fills meus, aquell moment ja és arribat. Preneu i mengeu-me, tots. Que això és el meu cos. Aquest calze és el novell testament amb la meva sang. Totes les vegades que feu això que acabo de fer, feu-ho en memòria meva.
encara estareu un poc aquí, fills meus. Però aviat em cercareu, amb melangia. I us dic el que vaig dir als fariseus. Que només pot gaudir amb alegria aquest que per mi tingui sofriment. És abans de la tristor de la partença. Vull donar-vos a tots un manament. Estimeu-vos els uns als altres. I que un pensi al veure el vostre amor tan pur i ardent. Som deixebles del Crist, que així els estimava, fins a donar per ells la sang del cor. Més on aneu? Vulgueu-m'hi a mi, senyor. No pots venir avui, Pere, amb un seguici. Un altre jorn vindràs, com t'anunciar, quan m'acompanyaràs en el suplici. Per mi, escàndol haureu aquesta nit. Puig està escrit per vostra fe apagada. En caure el seu pastor de mort ferit s'allunyarà dispers a la rabada. Senyor, jo mai no us deixaré. Estic preparat per morir si tant convé. Veuràs desil·lusions ben fracassades. Jo et dic que el teu fervor tant m'hi farà, que avui abans el gall no cantarà. Tu, Pere, has de negar-me tres vegades. Però just, que no s'espanti el vostre cor. Quan hauré de tallar on avui faig vida, també un lloc hi tindreu. Que el meu amor més blau en vostra dolça companyia. Senyor, però si ignorem fins al camí. Jo sóc el camí. La veritat. I la vida. El pare sol s'hi va per la virtut. Qui a mi em coneix, el meu pare conegut. Bon mestre. Font de gràcia beneïda, mostreu-nos vostre pare i vostre pare. He estat entre vosaltres temps de sobres perquè en mi conegueu el pare meu, Felí. Qui em veu a mi, el meu pare veu. Si almenys em creguéssiu per les obres. Però jo us enviaré l'esperit, que inundarà de gràcies vostres cors i es quedarà amb vosaltres a tot hora. També us mostrarà el camí del cel i veureu el meu regne sense vel, on trobareu el goig que us enamora. I acosteu-vos, deixebles estimats, a cuidar-vos a tots una abraçada. La pau, us deixo. La meva pau us dona. Més no us la dono jo, com la del món, el qual ha de tractar-nos com es cal. Més jo me'n vaig. Però prompte, tornaré. Estimeu-vos, fills meus, que moriré per obrir-vos les portes de la glòria. Seieu aquí, mentre jo vaig a pregar per tu, per vosaltres. Mestre, no us abandoneu. No us moureu al nostre costat. Què serà de mi sense vos, que ens ho demana? No temeu. Pregueu per no caure en la temptació. Mestre, no us mogueu. La nit porta mals auguris. Pere. L'hora és vinguda. La meva ànima està trista fins avui. Esteu-vos aquí junts. No us mogueu. Thank you.
Totes les coses ho són possibles. Pare meu, si és possible que passi de aquest calze i aquesta creu, però no tal com jo vull, sinó com vos, pare meu, voler. Qui busqueu? A Jesús de Nazaret. Sóc jo. Si em busqueu a mi, preneu-me a mi. Però deixeu lliures aquests. Talleu pestilent, Roma té massa paciència. Què passa, Caio? I senyor, jo crec que el poble se subleva. Ja durant tota la nit s'ha vist moviment i pressa. Però no n'he fet gaire cas perquè ve la seva festa. Des d'ara, mireu que gent aquí a la plaça es concentra. Fes alguna precaució? La torre ja m'hi defensa. Hi ha formats tots els arquers de la centúria primera. He doblat la guarnició i preparat la reserva. I us he cridat a mos per si teniu altra idea. Molt bé fet. Bona Jesús! Jo no els sé entendre. Que surti el governador! Estàvia! Senyor, ja ho prometi. Ja prou! Aquí us portem un rem. Digueu-me, tot seguit, l'acusació. No te l'hauríem dut aquí, el pretori. Si no el tingués tothom per un malfactor. Fa temps que incita el poble a la revolta. És fals, profet. Diu que és el nostre rei. Preneu, doncs, aquest home una altra volta, eh? Jutgeu-lo segons la vostra jurisdicció. En la vostra controvèrsia religiosa no tenim res a veure els pretorians. La pena capital que aquí s'imposa és un dret de conquesta dels romans.
Ets tu, rei dels jueus? Aquesta pregunta la fas per tu mateix, o pel que sents a dir. No sóc jueus. El teu poble, la junta dels sacerdots, t'han lliurat a mi. Què has fet? La teva reialesa no és d'aquest món. Si així ho fos, els meus la lluita haurien ben aviat empresa perquè no fos lliurat. Així, doncs? Tu? Ets rei? Molt bé, digueres. Per això he vingut al món. Per això sóc nat. Per tal de dar amb l'espill de les maneres testimoni fidel de la veritat. Els diners de la veritat vol la meva doctrina. Però, quina és aquesta veritat, la que tu em parles? No, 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 causa! Endevina que aquest home no ha fet mal a ningú! Sabria i més bé, el poble val la seva mà. Diu-nos què és Galileu. De Nazaret. Doncs, grata coincidència, Herodes us darà la solució, ja que es troba a la ciutat que dicti sentència que el reu pertany a sa jurisdicció. Senyor, digueu, què és el que passa? Tornen a portar el pres a casa vostra. No l'hagi aquesta curva maleïda que em posa en compromís. Quina sentència ha pronunciat Herodes, que me'l torno? Ell l'ha donat per boig. Diu que la sentència toca aplicar-la al delegat de Roma. El poble espera, doncs, vostra paraula. Qui ets? No vols parlar? Tant se te'n dona. No saps que tinc poder il·limitat per fer-te morir en una creu fins poca estona o dar-te ara mateix la llibertat? De mon greu de cap poder no gaudiries si no t'hagués estat donat de dalt. Per això qui ha desbocat les seves ides per lliurar-me a tu. Fa major. Dius que és agitador i un fals profeta. Doncs, el faré a sotar. No és prou això! Jesús mereix la mort! Causa concreta! Sabeu la vostra feina, si pot dir. Poble!
pas contra el César. Volem a Barrabàs, lliure'ns d'aquest altre. Sigui, doncs, com voleu. Més ara, mira. Mira, poble, com que no tinc part de tots que vulguin passar la sang del just, les mans me'n renten. Que caigui damunt nosaltres i els nostres fills! Sí! Doncs dit i fet, vaig a dictar sentència! Diràs a la creu. Centurió, executa. Des de l'amics a les hores tristes que volies. Per dius morades que els prínceps remeixen. Els prínceps et volen fer morir. Tenia l'estat. La topada de sang és la que just m'ha mirat. Després d'estampar-la una besada, freda, estic malpagat. T'he vist un dia contrast de l'amics. Carim de la creu, jo, ressecant-me sense poder plorar, que en tinc resseca la mirada i el cor per l'ambició que respejar-me fa. Plorar voldria ara quan mai no us han vist humitejar. Plorar. No puc plorar. No vull implorar! Rei, reia amb tant ocells de la infantesa. Reia robant misèries de la meva llar i quan la meva mare s'ha dormit per sempre, encara reia! Reia! I ha rigut del mestre quan no li ha donat aquell mes d'hipòcrita d'atenció. I ric quan no me lo porten. I riure tan gran en ràdio el cor que imprimirà el meu rost una transcripció sense que mai del meu pic pugui sortir un sacerdot. No! No! Tinc casa per tot el soroll de les 30 voreres. Areu-me i sang! Sang! Que m'hi trobem. Més enllà. Deixa sentir que es va passant per sobre el sol. La meva sang, jo deixo clara de la serp del paradís. O que m'entra el cor. Tan sols hi porto un fruit de l'arbre que va perdre l'home, corcat i podrit per la vilesa que m'arrossega. Tot s'ha acabat per mi, acabat per sempre. Crideu, sers maleïts,
que sempre surt de forma un de ressò per ofegar 30 les 30 monedes i el cervoteix de sang! Sang! Que no perdo. Que no sentia Jesús em servir. Crideu. Crideu. Crideu! Traïdors de tots els segles! Vostres tantes siguin la meva carn podrida! Van deixar penjar el mancat d'una figuera on els corps saciaran la seva carn. Si no puc ser maleït, sí, més maleixo tota la creació. El cel i la terra. Com tu em repareix perquè faig fàstic, o crim que s'orienta-ho com una llosa. I si jo em descendré, arrencant-me vida. No vull misericòrdia de ningú. No la vull. La corda, la figuera, la paurosa cola de l'infern, la corda, la figuera, la paurosa cola. Sobre vostres grans perills. Ploreu per la ciutat i els vostres fills, perquè si fan això el tronc verd, què serà del sec? Però entre la nit que em clou l'ànima mia,
Veig una estrella que em senyala el foc. Pietat, fill meu, pietat. L'hora s'acosta en què plegaràs els ulls del món mesquí. Si el sol de l'innocent se'n va a la posta, no deixis que se'n perdi l'assassí. Com s'enfosqueix el cel? Doncs cap a casa. Ja tot s'ha acabat. Déu sembla així. Vosaltres, ja sabeu què heu de fer si tarda massa. Elí! Elí! Demà se m'actavi! Mira, ara tenim el líder. M'estranya. Vull veure si la gira. Come on!